El sènior masculí del bàsquet Porqueres va fer diumenge un pas de gegant per mantenir-se de tercera catalana una temporada més, guanyant a la pista del Jesuïtes Cas per 50-64 en el primer partit de la promoció de permanència. El conjunt entrenat per Albert Costa va fer un partit molt seriós a la pista barcelonina, dominant el marcador durant gairebé els 40 minuts i recupera així el factor pista d'aquesta eliminatòria, quedant un sol triomf de segellar la salvació. El Jesuïtes Cas arribava a la promoció com a desè classificat del grup 10 de tercera catalana, mentre el Porqueres ho feia com a 11è classificat del grup 1. Els primers minuts del duel van estar marcats pel respecte dels dos equips i la igualtat, però a partir del 13-11 a l'electrònic, un parcial de 0-11 en 5 minuts i mig permetia als del Pla de l'Estany escapar-se'n al marcador a l'inici del segon quart. El coixí era or per als vermell i blancs, que van saber conservar-lo fins al descans, el qual es va arribar amb 27-38. L'estocada definitiva al partit va arribar al tercer període gràcies a un parcial de sortida de 0-10 que donava al Porqueres 21 punts de renda. Amb una molt bona defensa que provocava molts problemes a l'atac barceloní, els d'Albert Costa van arribar al darrer minut d'aquest tercer quart amb un màxim avantatge de 23 punts, 29-52. Els visitants no van tenir problemes en mantenir l'avantatge, arribant als últims dos minuts de partit amb 41-61 al seu favor. Amb la relaxació final, el Jesuïtes Cas va aprofitar per maquillar el resultat. D'aquesta manera, els porquerencs podran certificar la seva permanència si guanyen el segon partit, que es disputarà aquest diumenge a les 6 de la tarda al pavelló de Porqueres. A la resta d'eliminatòries de permanència van haver-hi aquests resultats: Cardedeu 52, Castellà B 64, Torreforta B 72, Castellet 55, Premià 84, el Papiol 51, Roser C 73, l'Esquitx Sant Sadurní 69, Sant Nicolau B 78, Vilablareix 73, Roca Borrasca Pont 71, els Monjos B 84, Olesa B 70, Pedagògium 78, Sant Boi B 81, Valldemia Maristes 74. La federació va donar com a vencedor del duel l'Escala Maristes Ademar al conjunt visitant per 0-2.